Sales de joc. Pues entro jo directe. Sí, no voldria deixar passar que la gent a darrere està ballant amb la teva intro. Doncs ara espero que tots i totes ens ho passem bé jugant en un joc que ja veurem si és divertit. Avui a Sales de Joc retornarem a un dels moments més dolços de la nostra vida, el viatge de final de curs, de quart d'ESO o de batxillerat, que cadascú triï el que més li agradi. Farem un joc del format Tria la teva història, en què haureu d'elegir entre 3 possibles viatges de final de curs, cadascun dels quals contindrà diferents opcions dins de cada. Per raons còsmico-mistèrico-metafísiques que només podem entendre parcialment, el grup classe que protagonitzarà el viatge serà una mica especial. Després del programa de música amb Digui'm Clua, aquí present, mireu el programa, gent, si no l'heu vist, i a Digui'm Clua també mireu-lo. Després d'aquest programa, el teixit espai-temps va quedar com les genolleres d'un nen de 10 anys. Fet merda, bàsicament. Per això, les genolleres vull dir els nens que van al pati, es tiren per terra... Clar, jo estava pensant a quina escola van anar. Per això, dins el nostre grup han coincidit, el grup classe aquest que fa el viatge, han coincidit 5 figures il·lustres de temps diferents en el moment de la seva joventut. Aquestes figures il·lustres són Quim Torra, quan tenia 16 anys, els reis Jaume I el Conqueridor i Violant d'Hongria, És MC Quinto? marit i muller. Jaume I i Violant arriben al viatge quan s'han casat. Jaume tenia 26 anys i Violant 18. El quart personatge és Arturo Banys, també amb 16 anys. Què, tio? I l'últim personatge... No cal que apuntis res, tranquil. Perquè haurem de triar entre situacions. I l'últim personatge és Avril Lavigne, que tots recordarem del meravellós 2004 o 2003 o com fos. Aviam, anem a triar viatge. On anirà de viatge el nostre estimat Institut Intertemporal? Primera opció, a una casa rural de la Garrotxa. Després d'uns ardus anys d'estudi constant, toca passar uns dies allunyats de la civilització. Nota, allunyats de la civilització vol dir en alguna masia a prendre pel sac de la Garrotxa, el cosí convergent i català de la selva amazònica, on es faran unes farres èpiques amb una música ensordidora capaç de reactivar els volcans de la Garrotxa. Volcans també catalans i convergents dels que en lloc de sortir lava sortiria, com a molt, iogurt i kèfir de la Fageda. Primera opció. Aquesta és la primera. Segona opció, a Magaluf, a Mallorca. Uf. Heus aquí el clàssic dels clàssics dels viatges. La vàlvula d'escapament definitiva, el camí iniciàtic de la vida nocturna i de la sexualitat adolescent que famosament acabarà amb diversos ronyos inesperats i un parell o 3 de comes etílics. Nota, el viatge inclou el cameo d'una figura estel·lar de la política alemanya. Que no sabem qui és. No, clarament no. Vull dir, aquí ningú sap de política alemanya. Angela Merkel a Magaluf? Tercera opció, a Itàlia, en un petit tour que inclou Florència, Venècia i retorn a Barcelona en barco. Heus aquí un altre clàssic dels viatges, que rivalitza durament amb Magaluf pel que podríem anomenar la Champions League del desmadre adolescent. Els kits del viatge inclouen visites a llocs que només importen com a material d'Instagram i borratxeres llegendàries de limoncello comprat per algun profe interí de 20 i pico anys que busca el reconeixement de crios de 16 anys després d'una adolescència difícil i plena de traumes freudians. És fort perquè existeixen, tio. És terrible. Jo vaig tenir-ne un d'aquests. Sí. Tio. Vale, Adri. Estic entre la Garrotxa i jo estic a Magaluf. Uau. O sigui, estic... Ah, no, tu... Jo estic entre la Garrotxa i Florència. Hòstia, si hi ha discrepàncies, estic pensant podem fer que el públic voti, no? A veure, un segon, però és que... O sigui, un moment, és el nostre viatge, eh? Aquí, perdoneu, però... Però que és aquest contestat. A veure, un segon. A mi Itàlia no ho he vist. Jo he vist més propi això d'un viatge de gent una miqueta més gran. Vale. O sigui... No, a mi anar a veure la Torre Pisa, no. Vale, estem entre la Garrotxa i Magaluf. Què vols? Fem alçada de tothom? Kèfir o polítiques alemanyes? És que jo crec que vull kèfir, eh? Jo us recomano kèfir, la veritat. Sí? Fem alçada de tothom. Vinga. La Garrotxa. Alçada.
Pues ja està. Jo no veig. Aquí 2, vale. Magaluf? Vale, Magaluf. No, aneu a Florència, totes. Magaluf. Magaluf! Vale, Magaluf, Guillem. Molt bé. Hòstia, és una Quatre, llàstima perquè hagués estat bé. Jo crec que els podrem veure tots perquè no són llargs, però hagués estat bé començar amb la Garrotxa. És igual. Comencem. Magaluf. Quan baixen de l'avió, el grup ha perdut 2 dels seus membres. Jaume I, cansadíssim de les turres nacionalistes de Torra Pensava que serien les meves. i dels xistes malos d'Arturo Banys, el més pur estil gamberro dels anys 2000 ha deixat Torra i Arturo Banys amb el cap encastat als lavabos de l'aeroport. En pic trepitge en Mallorca, Avril Lavigne es veu posseïda per les forces que posseeixen tots els turistes nord-americans en arribar a Espanya, canadencs inclosos, que ella és canadenca. És el que estava... Així, comença a comprar compulsivament en locals per guiris que contenen o productes de molt mal gust o menjar molt dolent o totes dues coses, com passa amb l'ensaïmada de paella amb chorizo que Avril Lavigne es menja en fruïció. She was a standard boy, no? A tot això, un grup d'historiadors veuen el que, segons creuen, és una reproducció fascinant dels reis Jaume i Violant amb les seves vestidures originals, raó per la qual decideixen invitar Jaume i Violant, segons ells, actors superfriquis però molt divertits, als actes de commemoració de la fundació del Regne de Mallorca que Jaume I constituí quan fou més gran. Molt bé. Bueno, en Jaume s'ho ha passat bé. Què ha de fer el grup? 1. Anar a l'homenatge o 2. Anar a Magaluf, perquè encara estan a Mallorca. A veure, un moment, o sigui, el Jaume ha tingut una coincidència històrica totalment fortuïta que no interessa a ningú. No, Magaluf és l'objectiu. Magaluf és l'objectiu. I estic veient coses que sí amb el cap. Sí. Magaluf, el grup intertemporal se'n va a Magaluf. Magaluf. Angela Merkel ha aterrat... Angela Merkel ha aterrat a la paradisíaca Mallorca, la versió mediterrània de Puerto Rico, dominada en aquest cas pels alemanys. L'acompanyen els seus amics Rüdiger i Brunhilde. La jove Merkel és una noia comunista provinent de la República Democràtica d'Alemanya, que és la part comunista, amb moltes ganes de festa i xerinola. Pues qualsevol ho diria. Com tot el nostre grup, se'n va de cap a Magaluf. Allí descobreix la que inesperadament serà la seva futura millor amiga, Avril Lavigne. Àngela i Avril passen tota la nit de festa anant de local en local i parlant cada vegada amb més confiança. Durant aquesta estona idíl·lica descobreixen que a totes dues els flipa el jazz rock progressiu i que en realitat el seu somni compartit és fundar-ne un grup. En el nou univers possible que es crea arran de la trobada, ni Avril fa carrera en solitari ni Àngela és cancenyera. Totes dues cofunden una banda de jazz rock amb un nom hipercultureta, algo del pal John Milton's Areopagitica and the Ancient Regime. I passen per sempre més la vida juntes. Oh, aquesta és aquí acaba la història. Oi, que bo. Voleu anar ràpid a la Garrotxa? Voleu anar a la Garrotxa ràpid? Jo vull el kèfir. No, però un moment. Podem anar primer a Florència? Jo aniria primer a la Garrotxa. Sí? Sí. Vale. Bueno, condueix l'autobús. Sí, tenim el Guillem. temps. Sí. Vinga, conductor. Jo crec que sí. La Garrotxa. De camí a la casa, els nostres viatgers intertemporals s'agrupen en 2 grupets diferents. Quim Torra, totalment extasiat, s'ajunta amb els 2 reis catalans i els obsequia amb una xapa gordíssima sobre la grandesa històrica de l'esperit català. Violant fa veure que l'escolta amb educació. Jaume pensa que Torra és lo més gamarús o menot que n'és hagut mai en terra. I per distreure's, pensa en com li agradaria anar a caçar jabalins perquè l'ancestre medieval de Marc Ribes li cuinés després un bon rostit de jabalí amb castanyes i salsa d'hidromel. D'altra banda, Arturo Banys es posa a 300 per l'autopista del protocunyadisme amb els xistes malos que el faran llegendari. Avril Lavigne se'l mira amb cara de fàstic emo-punk. Com per fi arribarà a la casa, han de decidir quin és el millor pla de festa per la nit. Quin pla haurien de fer? Primera opció, una nit de discoteca amb DJ Arturito. Segona opció, un joc de nit al bosc. Uau! DJ Arturito a mi... O sigui, jo crec que sí? A mi m'ha encantat. O sigui, a mi com a espectador, però clar, com a espectador sí, però està allà dintre... DJ Arturito. Sí. Endavant. DJ Arturito pren el comandament de la situació.
Els seus xistes malos van succeint-se qual huracà, en una mena de furor bestial i imparable pel qual DJ Arturito sembla una complexa barreja de xaman siberià i de personatge de càmera cafè. Al cap d'una estona, Quim Torra explota davant de tant d'acudit en castellà i es llença amb violència sobre Banys, tot cridant-li «Parla català, valencià botifler». És valencià, Arturo Banys, no sé si ho sabíeu. Jaume I, que just està iniciant la reconquesta de València en el seu temps, perd el senderi quan s'adona que es parla de València. Agafa la seva espasa Excalibur Puigdemont i comença a cridar «Per Crist Déu, que los maometans eixiran prompte de lo meu reialme». De lluny, Violant i Lavín s'ho miren amb resignació mentre sospiren a l'uníson «Homes». Vale, i si haguéssim anat a l'altre? Voleu anar ràpid a Itàlia? Sí, i tant. Itàlia. Durant el vol d'Itàlia, Avril Lavigne fa canyar Arturo Banys, tot retornant al públic al 2004 amb una primera versió adolescent del que serà en el futur Girlfriend. Recordeu la cançó Girlfriend? Quan acaba, però, Banys aprofita i comença a disparar xistes malos en castellà com si no hi hagués demà. Quim Torra explota davant de tant d'acudit en castellà i es llença amb violència sobre Banys, tot cridant-li «Parla català, valencià botifler». Amb aquest gest brusc, Quim Torra malmet una finestra i l'avió perd pressió de manera greu. Què s'ha de fer? Continuava el viatge o aterratge d'emergència? Aterratge d'emergència a Dresden, per favor. Anem a Dresden? Bueno, com és el primer programa hi havia un aterratge d'emergència i anàvem a Dresden, era, A no? Dresden, sí. Clar, joder, o sigui, estan a Itàlia, acabar a Dresden? A veure, on acabem? Sisplau. Voleu aterratge d'emergència? Sí, endavant, Vale. home. L'avió fa un aterratge d'emergència a Marsella, la ciutat més poblada de la regió històrica d'Occitània. En saber-ho, la reina Violant, familiaritzada amb la literatura trobadoresca en occità del seu temps, comença a parlar en vers, reproduint poemes dels seus trobadors occitans preferits. La gent marcenyesa, que òbviament no sap occità, s'ho mira amb curiositat, diversió i un punt de preocupació per la salut mental d'una senyora vestida ronyo senyor dels anells i que parla una llengua òbviament imaginària. Quim Torra ho flipa. Arturo Banys continua fent xistes malos amb extra de francofòbia. Avril Lavigne està en modo hater emo-punk i Jaume I, que no pot entendre les dinàmiques polítiques i demogràfiques del món contemporani, és al límit d'un atac epilèptic davant de tanta població musulmana. I fins aquí. Aquí. Ja està? Oh, sisplau, l'aplaudiment. Joder, Guillem, la mare que et va parir. Pot ser que Arturo Valls i DJ Arturito siguin exactament la mateixa persona? Encara que estiguin... No, però vull dir que performin igual, no? Perquè... És que jo crec que Arturo Banys només té un modo, no? Que és Arturo Valls és Arturo Valls. Sí. Posem música tancament i xapem aquest programa. Francisco.